En els meus últims treballs estic explorant el que jo anomeno temps de plom i plata, derives obligades. Aquestes derives, aquestes migracions, petites i grans, dramàtiques, molt dramàtiques i menys dramàtiques, dins del món contemporani que ens toca viure. Tant les maletes kafkianes com el panòptic Fronteres i Sens U, continuo treballant i explorant aquesta societat panòptica de la que parlava Foucault, aquesta societat que ens controla i que ens vol dòcils i que d'alguna manera Agamben desenvolupa en aquests sistemes de control que estan en aquest moment paradigmàticament simbolitzats en les fronteres. És difícil pensar que a través de l'art podem transformar realment la societat, però crec que és un instrument que tenim a l'abast per a treballar conjuntament i per intentar-ho. Jo sí que crec que l'artista ha de tenir un pensament crític. Crec que tot artista té un pensament crític. El que passa és que, a lo millor, temàticament, no sempre es reverteix en el contingut del treball. Jo, com a artista, sempre he necessitat expressar-me en un sentit crític i subversiu respecte de la normativització social que ens demana docilitat. La majoria dels artistes estan fora del mercat de l'art. El mercat de l'art no facilita normalment el treball d'investigació, d'experimentació, de desenvolupament crític. I és per això que molts artistes es mantenen fora del mercat. A vegades, grans artistes estan fora del mercat. No sempre els bons artistes són els que estan visibles en el mercat. Les institucions serien les que d'alguna manera poden permetre que l'art no sigui només mercantilitzat, sinó també un procés d'investigació. El problema del mercat de l'art és que emmarca d'una manera molt rígida el treball de l'artista. Junt amb la Marga Giménez vam crear un espai justament per donar sortida a altres artistes que treballaven com nosaltres dins d'aquest espai més de recerca i d'investigació. Durant més de 15 anys vam estar treballant en el NMX Espai, intentant també fer un treball comercial i donant sortida a aquests artistes que no tenen aquesta línia de treball institucionalitzada.